busca. Jugada a l'esquerra, Deco per Eto'o, canvia cap a l'esquerra, juga per Ronaldinho entra a l'àrea, prova la centrada per Eto'o, de nou Ronaldinho, continua Ronaldinho, refusa el seu pilota per Messi, que remata el i Messi, Cuando vayan a pedirte los diezmos a fin de mes y la Santa Inquisición te invite a confesar,